crec que és com la Patum de Catalunya. És una institució. Anar amb ella pel carrer, jo crec que si vingués, no sé, la Madonna o així, anéssim a fer una volta, aniria més d'incògnit que anar amb ella. Donem un pas i l'estan saludant. I el més important és que tothom l'estima, perquè és la dona més solidària que conec del món. Digue'm 3 valors que t'han acompanyat sempre. La perseverança és important. Mirem a Picasso, que tenia 90 anys i encara corria per acabar feines. L'humilitat, no pensar-te mai que ho has fet bé, sempre intentar superar-te. I després, el deixar-te dur per la imaginació. No dir, ai, poder ara no ho trobaran bé. Tu tira i després ja en parlarem. Resiliència. Resiliència. Esforç. Esforç. I també humilitat. Jo crec que és el valor més important que cal tenir. Oblidar que tots som iguals i mai saps què pot passar. El 2014 jo vaig tenir, jo crec, el moment més complicat de la meva vida, que va ser la mort del meu marit, amb 3 nens. El meu marit, president d'una empresa familiar, l'any que ve fem 70 anys, o sigui, una empresa de llarg recorregut, una empresa unipersonal, perquè era ell, encara que era un equip o una família molt gran de treballadors, 500 en aquell moment, però era ell qui ho portava tot, no? I ja us podeu imaginar, de seguida vaig tenir gent que es va interessar per comprar-ho o per quedar-s'ho o per fer la continuïtat, però jo tenia 3 socis petits, que eren els meus fills. Els hi vaig preguntar i 2 d'ells, la gran i el petit, em van dir: nosaltres volem ser hotelers com el papi. Jo tenia una altra professió de la que m'havia preparat molt, havia estat estudiant molt i venia d'una saga, a més de farmacèutics de tot allà del territori de la Costa Brava. I bé, gràcies a l'ajuda de molts àngels de la guarda que em van ajudar i em van ensenyar a estimar aquest ofici, que és l'ofici de l'hostaleria, que jo sempre dic que és la indústria de la felicitat.